Som l'any 780. El gran rei Carlemany governa amb saviesa i seny tots els pobles fantàstics que viuen en harmonia sota el seu regne. Però l'ombra d'una invasió plana sobre el regne. Legions d'orcs són a les portes d'Andorra, decidits a destruir-ho i saquejar-ho tot al seu pas. L'amenaça és realment molt important i Carlemany sap que no podrà sortir-ne victoriós només amb les seves forces militars. Llavors decideix a recórrer els poders màgics de l'armari de les set claus que custodia el secret d'un encanteri que permetrà frenar l'exèrcit d'or. Ets l'heroi escollit per Carlemany per anar a recuperar les set claus i utilitzar el poder màgic extraordinari guardat dins l'armari per salvar Andorra. Ets l'únic que pot evitar la invasió dels orcs a les muntanyes d'Andorra. Llança't a l'aventura, afronta els reptes i allibera els poders màgics per vèncer els enemics i tornar la pau a Andorra.